fet, això? Hola, bé, pinta bé, pinta bé. Ens acompanya el dia i espero que sigui un bon dia de geganters a tope. Vinga, doncs. Va, vagi bé. Sempre! Com ho porteu, això? Bé, bé! Vinga, estem sortint en directe. Hòstia, vos imagineu. Molt bé, els jardins. D'on sou vosaltres? De Montmajor. De Montmajor, molt bé. El Penjut, de Montmajor. Sí. Havíeu conegut algú? Bueno, ell es diu Casanova i la Pobilla, sí, que són els noms oficials. Ara molta gent el coneixia com el Penjut. No, no, són personatges de ja fa moltes dècades enrere, de principis del segle passat. I era negociant. Era negociant de bestiar, trompos i de lo que convingués, però era negociant. I deien que portava una camisa sobre una altra. Sí, doncs la meva tieta li feia les camises. Jo feia la vostra tieta. Jo recordo que li prenia mides i com que era prou panxut, sí. Necessitava dos metres per cobrir tota la circunferència sí, sí. Del cos. Doncs sí, és. Molt bé, vinga. Molt bé. Perfecte, que bona fira bona també. Bona fira, adéu. Adéu. Quim, escolta la música. Vaig a buscar la gralla i a fer força soroll. Vinga, ànims. Saluda. Hola, bon dia. D'on sou vosaltres? D'on som nosaltres? De Sant Podó. De Sant Podó. Bueno, això és el seu país. Jo vinc a Calafell. Ah, això és el Calafell. Jo a Calafell? Caram, així de Sant Llentre, amb els de Calafell. Molt bé, doncs. Vinga, sortim en directe per televisió de Torrents. Que vagi molt bé. Que vagi molt bé. Igualment. Igualment. Els gegants, els capgrossos. Hola, bon dia. Què diu el teatre? Com va això? Bé, va fent, va fent. Perfecte, doncs. Podria anar més bé, però de moment anem resistint. Per acompanyar la... Jo, que se t'escapa el tren. S'escapa el tren. Vinga. Vinga. Bufa fort.
La Neus és la jefa dels capgrossos. Us faig ballar només. Us fas ballar, molt bé. Doncs vinga, bona ballaruca. On ballareu, a la plaça? Sí. Quan? Els primers. Els primers, molt bé. Vindrem a veure-ho. En giro. Ai, fos una mica. I som els de davant de tot, cap on anem? Les cruçarem? Sí. Vosaltres, com aneu? Bon dia al dematí. Ui, coses de tot. Popurri de cançons tradicionals, alguna samba, alguna cançó més moderna, de tot. Bon Sant Martí. Thank you.
aquests deuen veure de la música dels grellers de davant. Thank you.
Amb dos amics, Jordi Buixader, amb dos amics entranyables d'aquí al poble, d'aquí a Porreig. Bona gent. Molt bé, bona molta gent. Bona gent, sí. Així és que ara som seguint la festa. Sí, mira, ja he vingut per fer la corresponsalia de cada diumenge, ja m'he quedat, he tingut la sort de, que amb el Jordi i la Maria feia molts anys que no el veia i
m'ha agradat molt tornar aquí i saludar-lo. Doncs molt bé, m'agrada molt de veure-vos també. Molt bé, Josep. Oita, aquesta no és la Clòtia. Que és la maneta, això. Això és... Em sembla que hi ha una mica de son, aquesta maneta. En tenen tres, però són dos. Oh, vinga, que vagi molt bé. Bueno, anem seguint molt bé. Bona fira de Sant Martí. Adéu, adéu. Thank you.
Ens hem quedat sense flautistes, diu aquí. Thank you.
No, no, però saps que ha vingut? En directe, televisió de progrés. Oh, vinga, va, els d'Artés, que ara ens interpretaran una peça. Amb futur.
ens hi veiem aquí, que també toquem el trombó, amb els seus pares, els dirigiments, i el sec i darrere que continua la festa, perquè aquí s'acaba aquesta part del circuit que es fan diversos els pobles de Proveig d'aquesta fira de Sant Martí. El seu Proveig era transmetent en directe aquests fets i aquest ambient amb aquesta bona temperatura que hi ha. No s'ha subit la nòmina. Esplèndid. I nosaltres ara parlarem amb una nova connexió. Passats aquí a la plaça, situats aquí a la plaça, i dintre l'espai jove.